Bona tarda, benvingudes i benvinguts al canal. Aquesta tarda els portem una tarda molt especial perquè ens van trucar i ens van dir: "Ei, tenim les festes del Remei i la volem liar grossa. Sabeu que els hem portat? La Crazy Jump Race!" Començarà el crono. Començaran dues persones i quan vagi per la meitat de l'inflable entraran dos més i seran preparadíssims. Voleu guanyar el primer premi i anar a dinar al restaurant? No, un grit de guerra, 3, 2, 1... Yeah! 2, 1, 3! I arribem a una de les millors parts que a mi m'encanta de la Crazy Jump Race, el tronc. Acompanyeu-vos i mireu les millors caigudes. I fins aquí la tarda al Canà, aquest Crazy Jump Race. Ens veiem molt i molt aviat. Jo ara m'aniré a relaxar una miqueta, que estic bastant cansat. I continuem aquí a la Crazy Jump Race. Adeu! I ara sí, anem a donar els premis. Tenim els temps. Amb un temps de... 1.48. Amb un temps de 1.48. I són les Tinkies! Les Tinkies! Segon premi, en un temps de 1:44, és la Mac Aitana. Mac Aitana, els tenim... No, els primers. Els primers, molt bé, eh? Bueno, doncs moltes felicitats, teniu aquest xec per poder anar a un àpat a la costa del Canà. Heu cases, i el premi és per... Falgalls! Falgalls.
Felicitats, nois.